Les obres per rehabilitar l'edifici del jutjat de Montblanc ja estan en marxa. Tenen un pressupost d'1.138.000 euros, el 85% dels quals està finançat pel govern espanyol. L'objectiu de les obres és rehabilitar per complet l'edifici de més de 130 anys d'història que estava en molt mal estat. La principal actuació es farà a la teulada, que estava en molt males condicions. També es faran espais més funcionals i aprofitant la llum natural del sol. Amb una altra subvenció, de fet, s'ha complementat el projecte per poder instal·lar plaques solars i un sistema de climatització per aerotèrmia. Les obres, de fet, permetran aïllar tèrmicament l'edifici i fer-lo més eficient energèticament. La primera planta es continuarà destinant al jutjat i al registre civil, mentre que a la planta baixa i a la segona planta s'hi faran nous despatxos. Amb aquest projecte es farà un nou edifici que preveu doncs, també les millores a nivell d'aïllament tèrmic, eficiència energètica, plaques solars i que les noves dependències siguin funcionals pels serveis que prestava històricament com a jutjat. Això és una de les funcions que també tindrà l'edifici. I després aconseguirem nous espais funcionals, nous despatxos, nous magatzems que serviran també per poder donar un millor servei també a nivell d'instal·lacions de l'Ajuntament ens permetrà esponjar i acollir noves instal·lacions. L'equip de govern està encara estudiant quins serveis s'instal·laran en aquests nous despatxos que hi haurà a l'edifici del jutjat. Les obres també contemplen la instal·lació d'un ascensor, una rampa i nous lavabos adaptats a persones amb mobilitat reduïda. Mentre durin els treballs, que tenen un termini d'execució de 10 mesos, el jutjat i el registre civil s'han traslladat al Casal d'Entitats de Montblanc, on continuaran prestant el seu servei.